La primera cosa jo crec que té a veure és el context. Un context de crisi, un context de crisi profunda fa que la gent accepti d'una manera menys alarmant propostes noves. Parlem de factors sistèmics o factors més de llarg termini que haurien d'alguna forma beneficiat a qualsevol candidat demòcrata o a la candidatura, una candidatura demòcrata qualsevol, com per exemple la gestió del president Salient, que és, bueno, que penso que va ser a mitjans d'estiu, els índexs de popularitat del Bush estaven al voltant del 31%. Aquí se trata de reconstruir el país. Entonces, yo creo que el electorado ha pensado que para esa reconstrucción hacía falta una persona que demostrara un poco sentido común, un poco de pasión y de visión. Yo diría que hay aquests factors per entrar-hi, uns de caràcter contextual que permeten que els canvis abruptes siguin més entesos. Les revolucions, com es va poder arribar a la revolució de 1789? No? Perquè la situació era impossible. Com es va poder arribar a la revolució russa a principi del segle XX? Perquè la situació era impossible. En una situació més estable, les revolucions no tenen lloc. I ara ens està passant una cosa similar. No és cruent, afortunadament, però sí que tenim una revolució, es diria una revolució de les paraules, una revolució dels conceptes. No? Yo creo que McCain ha hecho una apuesta que era correcta en cuanto a la apuesta, es decir, escoger una vicepresidenta, porque él vio durante la campaña de las primarias demócratas que había una necesidad de una apuesta por el género, pero se equivocó en cuanto a la persona que eligió. Una cosa seria analitzar-ho només com a campanya d'Obama i l'altra quan la posem en comparació amb què ha passat amb McCain, perquè a McCain li han passat moltes coses i quasi tot dolentes. La campanya d'Obama el que ha tingut és ha estat molt consistent. Ha sigut una campanya molt consistent perquè ja venia de molt enrere. És a dir, les aspiracions d'Obama a la presidència, tenint en compte també després del fracàs de Gore, que el següent candidat que arriba va ser un candidat fluix. Jo crec que les seves aspiracions per estar on està a partir d'avui ja estaven larvades en el seu moment. No? La campanya està molt més ben portada i molt millor, i amb això hi ha consens, la d'Obama que no pas la de McCain, i perquè ha estat més sòlida, més coherent, el candidat s'ha anat creixent, el candidat s'ha anat centrant, l'organització de la campanya ha estat impressionant i tot això fa que també, vull dir, que les enquestes hagin donat aquest avantatge, no? Hagin anat donant una major avantatge d'Obama respecte del McCain, amb decisions molt, molt desafortunades al McCain, com la decisió d'escollir com a candidata a vicepresidenta a la Sarah Palin i altres que van donar una sensació de poca seriositat, no? a la seva campanya. No és una cosa que finalment s'hagi improvisat en el cas d'aquestes eleccions, sinó que és una estratègia de comunicació que jo crec que el propi Obama posa des de fa temps, diguem, en públic, i que respon molt probablement al tipus de personatge que és, a l'educació que ha rebut, a aquest multiculturalisme que d'alguna manera dius, escolta, si l'haguessis buscat no t'hauria sortit millor, no? Però és que tampoc l'ha buscat, és fruit de les conseqüències, com tots nosaltres. No? Jo crec que s'estudiarà, definitivament s'estudiarà la campanya, sí, la capacitat que ha tingut de mobilitzar. Tu pensa que ha mobilitzat, pensa que el nivell de participació d'aquestes eleccions és comparable, no s'havia tornat a donar des de l'any 68. Aquestes paraules abstractes, aquestes paraules sempre positives. Diguem, el discurs d'Obama és un discurs d'autoajuda. Tu surts d'allà vitaminitzat, d'alguna manera. Són discursos d'una certa autoajuda. I fins i tot et diria, són discursos que no... I són comunicacions que no menys tenen el fet de la litúrgia religiosa. És a dir, quan ell diu, escolta, podem treure aquest país endavant, yes we can. Podem acabar la guerra i canviar l'aspecte del món, yes we can. Aquesta repetició és una repetició de caràcter litúrgic. És el que estem acostumats a fer els diumenges quan anem a missa. I després hi ha el tema, potser, de la personalitat de l'Obama, del caràcter, d'aquest carisma que es parla, perquè els candidats sempre tenen molta importància als Estats Units. Els temes també, però com que hi ha bastant consens respecte de molts temes, els candidats, el caràcter del candidat, la credibilitat que dona el candidat, etc., és molt important. Fa molt de temps que no veiem tampoc un lideratge polític fort. Mai. Saps? Vull dir, als Estats Units pot recordar Roosevelt, o pot recordar Lincoln, o pot recordar algun d'aquests elements, no? Però fa molt de temps que no en tenim. O aquells 15 segons del Kennedy, que no sap mai si hagués estat un bon president o no, no?
Clar, igual sí que toca, és que no ho hem viscut mai. Jo soc de 68, jo des que tinc gust de raó no he conegut un líder que marqui la història del món. Jo crec que ja ha demostrat que és un líder carismàtic, no? Amb la capacitat de mobilitzar aquesta gent partint de res. Ningú, és que no era un outsider, l'Obama. Vull dir que l'aparell del Partit Demòcrata i els superdelegats i tot l'establishment demòcrata estava amb la Hillary Clinton, no? Doncs, evidentment, ha demostrat en tot aquest temps que és un líder carismàtic, no? Amb segurament un nou estil de lideratge. I això ho veurem sobretot en la seva política exterior, crec jo, que és on el president té més poders. Bueno, es lo que dice, estar en el sitio justo, en el momento justo. Es decir, él ha intuido que era el momento para presentarse para las elecciones, ha intuido que difícilmente se le podría presentar una mejor oportunidad, visto el total fracaso del actual presidente. Y también ha visto que, bueno, no había otro candidato negro, uh-huh, afroamericano, uh-huh, por parte republicana, que lo hubiese podido haber. Colin Powell hubiese podido ser un candidato republicano con muchas posibilidades de éxito. Que la xarxa ha permès escoltar Obama en primera persona a qualsevol racó del món. Si voleu, un professor mateix, jo mateix, si hagués volgut seguir la campanya de la manera tan propera que l'he seguida, escoltant amb un i escoltant a l'altre, fa 10 anys m'hauria estat molt difícil, perquè simplement m'haurien arribat els talls que facilitaven les grans televisions aquí, o si tens antenes d'aquestes, doncs en un altre lloc. Però el que sí sé és que es van inspirar molt en la campanya del Howard Dean, i que això vol dir que van utilitzar molt totes les noves tecnologies per mobilitzar gent, que la capacitat de mobilitzar aquesta gent en aquest temps, i de mobilitzar aquests diners, i de mobilitzar els petits, els voluntaris, els petits donants, etc. I els blogaires, no? Els blogaires es converteixen en elements, en nodes, que concentren consciències. Llavors, si tu segueixes una persona i la llegeixes i les seves opinions per tu són transcendents, si aquesta persona, en un moment donat, recolza amb l'altre de manera explícita o tàcita, doncs tu també et centres a prop d'aquesta persona. Bueno, en Estados Unidos se espera mucho porque hay todo por hacer. Hay todo por hacer. Yo creo que... Yo encontré bastante interesante el lema de Obama los últimos dos días, que era que podían cambiar Estados Unidos y cambiar el mundo. Lo encontré interesante por preocupante en un sentido, porque el mundo ha cambiado a pesar de los Estados Unidos. Entonces, el nuevo presidente norteamericano tiene que poder saber situarse en ese nuevo mundo. I ara el que em sembla és que realment el món canvia a partir d'un dia com avui, i és possible que canviïn coses, però l'Obama també ho va dir ahir, perquè a més jo crec que dintre d'aquesta figura i aquesta brillantor lleugerament messiànica, sí que hi ha també el fet de dir, escolteu, m'equivocaré, hi haurà coses en les que no estareu d'acord amb mi, perquè estic fent política, no? Amb la qual cosa, t'està obrint la porta que et desencantaràs d'Obama, i és evident, la política porta el desencantament, no?